Benvinguts tots, doncs avui comença la tercera audició. Estem molt contents que estigui totes les famílies aquí, que vinguin a veure tota la feina que han fet aquest trimestre. I començarem amb la Martina Sánchez al violoncel, que tocarà... és que està desordenat. El minuet número 2 de Joan Sebastià Bach. Thank you.
i Cançó de la tardor. Continuarà l'Andrés amb una tradicional catalana Árabe Nadal i de Muro, Cançó de les trompetes. Thank you.
A veure si no hi ha més difícils. Ara tocarà la Mariona Grau, també al violí, tocarà una museta. Thank you.
guitarristes amb la Marina, el Pau i la Valèria. I tocarem, toquem negres i toquem blanques. Tocarà l'Aina Mas, un vals i el cucut. El vals de Joan Rubinat i el cucut de Popular de Mana. Thank you.
Doncs ara tocarà el Lluís, el baix elèctric, i la Marlens, el baix elèctric. Thank you.
amb rodeo. I després, sorpresa. Thank you.
Thank you.